Al Parc Públic d'Habitatges Socials s'han reparat més de la meitat dels 700 habitatges que l'antic govern va deixar abandonats. A més, l'actual Consell ha multiplicat per dos la inversió destinada al Parc Públic d'Habitatges. Així ho ha afirmat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, que ha presentat el balanç del Pla de Dignificació de l'Habitatge presentat fa un any. Hem reparat més del doble de les 700 vivendes que estaven en condicions d'inhabitabilitat i en un any i mig, per tant, tenim dos terços dels habitatges en rehabilitació o en procés d'habilitat o en procés de reparació. I per això hem més que duplicat la inversió que realitzem cada dia en el parc públic d'habitatges respecte del que feia l'antic govern. A més, Salvador ha destacat positivament l'actuació realitzada en esta matèria durant este primer any. S'ha donat un gir de 190 graus per situar l'habitatge al centre de les polítiques de l'actual govern.